Sabem que vas utilitzar les superboles de drac per dur a terme els teus malvats plans. Tu vas demanar la immortalitat i, a més, vas crear una còpia de mi. Una còpia de tu? T'equivoques molt. Què? Fixa-t'hi bé, aquest és el cos real d'en Son Goku, que potser ja no reconeixes ni el teu propi cos. Però l'ànima que hi habita dins meu és la meva, la d'en Zamasu. Què? És el primer i únic desig que vaig demanar a les superboles de drac. Va ser que el teu cos i el meu s'intercanviessin! Ah! I es pot saber què vas fer amb mi quan em vas canviar el cos? Doncs senzillament et vaig matar. Què? Amb les meves pròpies mans!